Quina sort en tenim, oi, que l'estat espanyol fos un dels més ben preparats financerament davant la crisi? Com ens deien ara fa un any. Són tots uns mentiders. Ens enganyen cada dia que passa. Ens van enganyar aleshores i ens enganyen avui. El president d'aquest estat corrupte deia l'altre dia que es comencen a veure símptomes de recuperació. Quant temps fa que sentim la mateixa cançó? Però l'atur continua creixent i creixent. Contínuament diuen mentides. Més tard, la realitat els desmenteix, però no se'n cansen i tornen. No se'n cansen ni se'n cansaran, perquè viuen d'això. La seva professió és enganyar. Són mentiders de professió. A casa nostra, la crisi està obligant moltes dones a no independitzar-se, a no divorciar-se. Es veu agreujada la seva dependència envers els homes, per la carència de mitjans econòmics, pels deutes i l'empobriment. I en tot això, no ho dubteu, Comissions Obreres i UGT, els més grans traïdors amb els que hem de conviure, no només no s'hi oposaran, sinó que faran crides a la calma i ens demanaran que si ens hem de queixar, si us plau, que ho fem educadament i pacíficament. I què hem de respondre nosaltres a tots aquests disbarats? Que no en volem més de mentides, que no volem més pedaços, més pa per avui i fam per l'endemà, que les úniques mesures que ens permetran acabar amb aquesta aberració són les que vagin encaminades a repartir d'una forma més equitativa la riquesa de la que disposem i la feina que hi ha per fer, repartiment de la riquesa i del treball. Conseqüentment, el darrer any l'esquerra independentista no ens hem quedat de braços plegats. Ens hem ficat de ple en les lluites obreres i veïnals de les comarques del camp. Hem denunciat l'explotació que patien els obrers del Corte Inglés de Tarragona des del primer dia i també l'explotació dels obrers de l'Hospital Sant Joan de Reus. Han fet treballar aquesta gent 12 i 13 hores diàries, de dilluns a dissabte, i així s'han estalviat contractar centenars de treballadores i milions d'euros, en un moment en què l'atur creix com l'escuma. Hem reivindicat la readmissió de la gent que Joaquín Jaldo, empresari i president del Gremi de la Construcció del Baix Camp, va acomiadar per la seva afiliació sindical. Hem estat al costat de la plantilla de Maimo Tarragona S.A., una empresa de la metal·lúrgia totalment viable, que Vicente Úbeda Ornaque fa tancar per tal d'estafar milions d'euros a la Seguretat Social. Més de 500 persones es quedaran al carrer. Ens hem manifestat al costat del professorat i les estudiants contra la privatització de l'ensenyament, contra la LEC i el procés de Bolonya. Hem denunciat la degradació del barri antic de Valls i la instauració d'àrees residencials estratègiques per part de la Generalitat. Hem lluitat també al costat del veïnat de la Sadera, a Reus, per protegir aquell espai emblemàtic i donar-li un ús social, el que ens ha costat les agressions de la Guàrdia Urbana de Reus i denúncies per agressió a l'autoritat. I continuem enfrontant-nos cada dia a la Guàrdia Urbana de Tarragona, que pretén sufragar el dèficit de l'Ajuntament amb multes desorbitades que no tenen cap justificació. Els temps que s'acosten seran més difícils encara, i si volem allò que ens pertoca ens ho haurem de guanyar. Contra l'atur i les retallades socials, solidaritat i consciència de classe. Visca la terra!